Bonanit. Sí, sí. Ah, sí. Sí, no? Sí. Bonanit, som els Monday Moon. Els Monday Moon som el Ivan a la guitarra, el Antonio al bajo. Ara millor. Sí. I el Vicenç a la veu i liderats pel profe, el Javi a la bateria. Val? Bueno, som una miqueta agosarats i avui farem un tema que només l'hem massatjat mitja hora la setmana passada. A veure què surt. Teníem tres de tot el trimestre, però mira, ens ha vingut de gust fer el Cocaine versió de J.J. Cale. Sí? J.J. Cale. Doncs Cocaine. Así es, Monday. Monday. Thank you.